Jo he dit, i per tant em refermo perquè ho vaig escriure el 2020, que el procés va ser un gegant emocional i un nan polític. I això, com que ho vaig dir el 2020, ho dic ara, també. El que li ha faltat en el procés és contingut polític, és capacitat política, perquè, diguem-ho clar, a partir del 2017 tot va de davallada, i en aquest tot va de davallada jo hi veig molta recreació en la manca d'afinitats personals, en la interpretació molt personal de què m'ha passat a mi, què no m'ha passat, i en tot un ball de bastons que es van anar centrant en determinats lideratges del 2017 que van tenir molt de vessant emocional i molt poca capacitat política.